I parlant de religió, el matí de dijous, els membres de l'Església Evangèlica de Cardedeu, situada al carrer Llinars, es van trobar tota la façana plena de pintades, impactes d'ous, farcits de pintura vermella i escrits a favor de l'avortament lliure. Els responsables d'aquest centre de culte desconeixen l'origen de les pintades i només demanen que no es tornin, a repetir. El pastor d'aquesta església, Antonio Villegas, demanava penediment per part dels autors d'aquests actes vandàlics.